Cuando se plantea un trío, se tiene que llevar a cabo. Molt bé. Perquè si no, és com tríos del futur. És com, bueno, la pròxima vegada que ens veiem no farem res. No es fan els tríos aquí al futur. Se hace ahora. Se firma la escritura. Se hace el trío. Se va a casa y te echas un poco de Listerine. Y te vas a dormir. Però això de... No, bueno, ja, és que no sé què... No, perquè després no el fas. Perquè no és el moment, perquè no és el lloc, perquè és l'aquí i l'hora. O sigui, perquè un trio és una cosa com molt especial. I si no ho fas quan és el moment, quan tu ja estàs connectat amb les altres dues persones, després deixar-ho com per un futur, és que en un futur jo no sé quina persona seré.